Bon dia a tothom, alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores, diputats. És per a mi un honor poder prendre la paraula aquí, en aquest acte que entenem tan important en el moment en què es troba el nostre país. El primer que vull dir és que som una nació i tenim dret a decidir. Ens trobem en aquest moment històric perquè tots n'hem de ser conscients que això que estem visquent aquests dies i que veurem aquests propers mesos marcarà el futur del nostre país i de manera important. Ens trobem en aquesta cruïlla on haurem de decidir. On volem decidir, però més haurem de decidir què és el que volem fer. Aquest procés requereix de moltes accions, de gestos, d'actituds, per part de tothom, per part dels màxims representants del nostre país, el nostre govern, els nostres diputats i diputades, dels electes municipals, però també i sobretot depèn de tota la ciutadania. I aquestes accions que hem d'emprendre, doncs algunes seran molt simples i d'altres hauran de ser més decidides i valentes. Participar dimecres que ve a la Via Catalana és una acció d'aquestes. És una acció petita, que requereix un petit esforç, però que marcarà definitivament un abans i un després. L'acte d'avui, un acte que volem humil i senzill, també és un d'aquests actes. És un posicionament conjunt de la majoria d'alcaldes i alcaldesses de la nostra comarca. I és una mostra d'unitat d'acció, unitat que serà imprescindible en aquests propers mesos si volem aconseguir allò que volem. No s'hi val, i és el que estan esperant, que entrem en moviments tacticistes, de si tu m'has dit això, de si jo t'he posat el dit a l'ull, o ara no em ve bé. Cal que sobreposem el país per damunt dels interessos de tots i cadascun de nosaltres. I aquí, avui, aquests alcaldes i alcaldesses entomem un compromís davant la nostra ciutadania, els nostres veïns i veïnes, i davant de tot el territori de la nostra comarca i del nostre país. El primer és fer tot el possible perquè la gent pugui anar a les urnes a expressar allò que vol pel seu futur. I segon, el compromís de seguir treballant dia a dia per intentar resoldre els problemes que pateixen i patim tots els veïns dels nostres pobles. Els alcaldes també estem aquí per donar suport en aquells ajuntaments que estan assetjats per la delegació del govern de l'Estat espanyol. Assetjats per la delegació i bombardejats de requeriments i contenciosos per tal de limitar la seva llibertat d'expressió, la seva capacitat de decisió. I per això vàrem triar Vilassar de Dalt com un exemple d'un d'aquests municipis que estan patint aquesta pressió. Instem a la delegada del govern de l'Estat espanyol a que es preocupi d'altres temes que segur que són molt més importants. Vaig acabant. Dimecres vinent tornarem a fer sentir la veu i l'anhel al món d'aquest país. Ho farem pel nostre passat, per la nostra cultura, la nostra història, la nostra llengua, pel nostre present, perquè
volem ser, però sobretot ho farem pel futur dels nostres fills, filles, nets i netes, perquè ells i elles són la raó més poderosa per voler la llibertat del nostre país. Tingueu ben clar que aquests i aquestes que estem avui aquí, ho donarem tot perquè sigui possible que el nostre futur sigui diferent. Com dic habitualment, Catalunya serà el que els catalans i catalanes vulguem. Visca Catalunya!